No? Sì? Ascoltami, Oli. Micro. Io. Molt bé. Doncs el tema, com heu vist, potser no ho sabeu, però la música que està sonant ara és una música que no està composada, sinó que està composada en el moment. I aleshores el músic que està com fent el rol de director li diu a la resta de músics més o menys quina textura han de fer i sobre aquesta textura el músic improvisa. Sí, heu vist això abans? Sí. Sí. Aleshores, ens agradaria que col·laboréssim amb nosaltres, igual que us ha fet Edu, hi ha coses que són superintuitives com us ha dit, ei, copieu-los, i els ha copiat. Doncs anem a provar a veure si podem fer entre tots també més senyals, amb més textures i que us ho passeu igual de guai que ens ho passem nosaltres. Hi ha algú que s'imagini com és un so continu? Un so? Qui és? Anem a veure, per favor. Ho has fet superbé. Sí. Aleshores, molt bé. Jo m'he empatat, allò. Tira micro, ja. Molt bé, aleshores, el so continu nosaltres l'indiquem d'aquesta manera. Espera. Això de micro és una cosa. Sí. La història és la següent. Seria com dibuixar una línia sobre el braç, val? És aquest gest. Aleshores, el so continu s'executaria quan la mà baixa. Val? Aleshores, anem a provar. Tots vosaltres, no tu, tots. Un so continu, d'acord? Deixeu-lo, el teniu al cap. Soy yo continu, sí? Tots, so continu. I quan baixa el braç, ho fem. Més o menys d'uns 80 anys, els mateixos reflexos que té el meu avi d'entrada. Vale? És quan baixa el braç, no un segon després. Sí? Podem fer aquí tots un coro guapo, però hem d'estar al lío. Concentració. És quan... Oh! No és... Oh! Ni... Oh! No és... Oh! Vale? Todos continuo... Oh! Thank you.
Thank you.